quan em diuen jo com vaig llegir el Petit Príncipe la primera vegada no ho vaig entendre. És mentida, el vas entendre el que tu havies d'entendre. Aleshores, si tu llegeixes el Petit Príncep a l'edat que la llegeixis o al moment que estiguis passant entendràs unes coses o unes altres. I aleshores nosaltres vam explicar, aleshores, fa 12 anys, la crisi dels 40 anys. Jo feia d'aviador. Era com la crisi, no?, de dir qui sóc, no sé què sóc, la societat m'ha obligat a ser d'una manera, segueixo els cànons que m'han establert, em preocupo dels diners, em preocupo de jo què sé, de què més coses ens preocupem. Què he fet i què em queda per fer, no? Sí, una cosa així, no? Aleshores és com, i de cop i volta el Petit Príncep, clar, és imaginat, no existeix. El Petit Príncep i l'aviador són la mateixa persona. Aleshores és explicar-nos tot això i veure que quan tu et deixes estar de totes aquestes pells de ceba que t'han anat posant i que t'obliguen, no? O sigui, t'obliguen a ser, de vegades, antipàtic, t'obliguen a ser maleducat, t'obliguen a ser fort, t'obliguen a ser... T'obliguen, perquè al final tots estem sobrevivint, no? O sigui, estem aquí com, bueno, fent el que podem per sobreviure en aquesta marea de societat, no? Que si tu vius a la muntanya, doncs estàs més tranquil, el Manu viu allà a Badalona, se'n va davant del mar i està més... Cadascú es busca la seva tranquil·litat, no? Aleshores, és trobar que t'has de desprendre tot això, tornar a ser tu mateix, i aleshores et connectes amb l'univers. I tornar a connectar també amb el nen que tots duem a dins, no? I que, per desgràcia, amb el pas dels anys te'n vas oblidant. Anem reprimint. Clar, i jo crec que per això també és una cosa que emociona tant. Coses més importants són aquelles que no són visibles als ulls humans, no? El meu pare va morir fa molts anys, va morir fa 24 anys, i sempre la temporada que va des del 19 de setembre, que era el seu aniversari, fins al 6 d'octubre, que és el dia que va morir, doncs cada any són unes 3 setmanes una mica complicades. I recordo que estàvem fent precisament el Vaig aprendre, i va ser el 6 d'octubre, el dia que va morir el meu pare, cada cop i volta, pling, em va venir com la idea del... I de cop va ser com una... Bueno, vaig tenir... Ai, ara m'emociono. Vaig tenir la sensació ben bé que venia de dalt i va néixer, doncs, així és com ho recordo. I va néixer el Vaig aprendre el dia 6 d'octubre. I així és com ho recordo. Va ser un nen que estava perdut al desert i amb la seva manera d'entendre les coses de cop se'n va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels deliris de les 7, però alguna cosa dins meu es va moure al sentir la rialla d'aquell nen. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls i que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobabs o de guineus, que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No responia a les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant i em vaig anar fixant en les coses petites que són en realitat les més importants. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre a mirar-me el món d'una manera diferent. I això ho va fer ell. I allà vaig aprendre a recordar que jo també vaig ser un nen. És el que ens passa a les persones grans, que
sovint ens n'oblidem. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls i que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. I ell va ensenyar-m'ho